La CUP Arenys de Munt mantenim el nostre compromís ferm amb la llengua catalana. Creiem que el català és l'única llengua vehicular de l'educació, l'única que ha de tenir i que tindrà. Creiem que la llengua catalana és l'única llengua de comunicació de l'administració. I per això lluitarem per un país lliure, per un país on la llengua catalana sigui la nostra llengua, la de tothom, i perquè tothom la pugui conèixer i la pugui saber i extendre i utilitzar en el seu dia a dia. El nostre compromís amb la llengua catalana és ferm i seguirem lluitant amb ungles i dents contra aquests embats de l'estat espanyol que només pretenen eliminar-nos la llengua, la cultura i com a país. I aquí no ens hi trobaran. Estarem ferms, combatent sempre les ingerències de l'estat espanyol per eliminar-nos com a país, perquè la llengua catalana sempre és i serà la llengua de Catalunya i a nosaltres ens hi trobaran lluitant a favor del català.